10 anys sembla que no, però són molts. Nosaltres l'any que ve fem 20 anys que estem gairebé tocant junts amb aquest parell, ja està. No, ja està, que són 20 anys ja, saps? Ja és com una parella això, i depèn del que digui ja no... És un plaer. El Marc és de Sabadell, per que ho sapigueu. Manol és de Cardona, i jo soc de Barcelona, però com si fos de Sabadell, em va donar el Premi Sabadellenc de l'any un cop. Vull dir que és com si fos de Sabadell. Jo sento més del Vallès que de Barcelona, o del barri marítim de Sabadell, que diuen, no? Moltíssimes gràcies i res.